Bon dia. El Partit Popular ha decidit rebutjar les nostres dues propostes que han presentat Esquerra Unida al ple del mes de gener, que se va celebrar ahir. En concret, dues propostes que vam presentar en matèria de neteja del nostre poble. El Partit Popular, rebutjant les nostres dues propostes, demostra la seva falta absoluta d'interès per part del seu equip de govern en què el servei de neteja es preste en les condicions que es mereixen tots els ballers i balleres, que se preste en les condicions necessàries i que preferís continuar insultant als veïns i veïnes de la vall abans de reconèixer que el servei està molt malament prestat per part de l'empresa concessionària perquè ells mateixos han creat el problema al privatitzar l'empresa, al privatitzar aquest servei. Des del Partit Popular han rebutjat les nostres dues propostes. En concret, la primera proposta que han rebutjat ha sigut la de demanar un informe als tècnics municipals sobre els reiterats incompliments, una vegada més, per part de l'empresa del servei de neteja i recollida de fem, l'empresa concessionària del servei que està incomplint i que volíem des d'Esquerra Unida que s'aprovarà en el ple que en base a uns informes dels tècnics municipals se tornarà a obrir un nou expedient sancionador a l'empresa concessionària. El govern del Partit Popular no vol exigir este informe, no vol demanar este informe i continua amb la seva lamentable actitud de no complir amb la seva obligació d'exigir a l'empresa que complisca amb el seu servei, que complisca amb el seu contracte. Doncs bé, el resultat de que el Partit Popular no vulgui fer complir a l'empresa amb el seu contracte és el mal servei que estem rebent tots els veïns i veïnes de la vall i també, com a conseqüència, un poble molt brut, que és el que tenim en aquests moments. El Partit Popular es nega sistemàticament a assistir a les nostres demandes i a complir amb la seva obligació de fer-li complir per el servei el seu contracte a l'empresa concessionària. Nosaltres ens preguntem per què el Partit Popular té aquesta actitud davant de l'empresa i per què no solucionen d'una vegada per totes el problema que ells mateixos han creat amb la privatització d'aquest servei de neteja i recollida de fem. Des del Partit Popular també han rebutjat la segona proposta que vam fer en matèria de neteja, Esquerra Unida, que va ser una proposta en base a que se retire aquesta campanya publicitària que està fent el Partit Popular sobre la neteja del nostre poble. Una campanya publicitària en la que s'està culpant sistemàticament als veïns i veïnes de la vall d'embrutar el poble, cosa que és absolutament falsa i ofensiva per als veïns i veïnes de la vall. Des del Partit Popular no volen retirar aquesta campanya i substituir-la per una altra que siga més en positiu, com hem demanat des d'Esquerra Unida. Una campanya que hem demanat que fomente les bones pràctiques en l'ús, per exemple, de les papereres, dels contenedors, en l'ús de l'ecoparc, en la recollida de voluminosos, etc. El govern del PP, en lloc de retirar aquesta campanya ofensiva absolutament per als veïns i veïnes de la vall, preferís continuar insultant a tots els veïns i veïnes de la vall i ocultar una vegada més la seva responsabilitat en el mal servei que tenim en aquests moments i en lloc de millorar els mitjans dels que disposem, com hem demanat moltes vegades des d'Esquerra Unida, el que preferíssim és tirar la culpa als veïns i veïnes de la vall per el poble, lo brut que està i per el mal funcionament del servei de recollida per part de l'empresa.